El gall ja ha cantat i aquí comença, ara sí, Radiolast. Bé, us parla Maria Gateu i us dono la benvinguda a Radiolast, el podcast cuinat al Can Ramon, el local de pollastres a l'ast per excel·lència de Lleida. Primer de tot, us dono la benvinguda a vosaltres, els que esteu aquí, que jo vull que la gent sàpigui que esteu en aquest podcast, llavors us demano, sisplau, que aplaudiu molt fort perquè tothom us senti i us escolti. I a més de tot això, vull també donar les gràcies als que ens veieu a YouTube, a les altres plataformes on pengem aquest podcast i, a més, els que ens seguiu a Instagram i a les xarxes, perquè estem a Instagram i a Twitter, que ja us ho he dit abans, però us ho torno a dir, que recomano que ens seguiu més per Instagram, que és @radioalast, és igual per Twitter, però allà pengem tots els nostres continguts, els reels, pessetes, que són bàsicament com fragments dels capítols, i a banda d'això també les convocatòries de les gravacions com la que estem fent avui. I a banda d'això vull presentar també el senyor Pollastre Ramon, que és el nostre mestre de cerimònies, el que ens dicta els passos de com ha de seguir, com ha de ser aquest podcast. Si algú es passa, Paco, pitarà i llavors no et deixarà parlar. Tots firmes. I ara sí, engeguem l'entrevista d'avui. Bé, avui, com podeu veure i comprovar ja al vídeo, tenim ni més ni menys que 3 convidats i us els presentaré un a un. Per una banda tenim a Paco, a Armengol, a Francisco Armengol Tolsa Badia, que per tots nosaltres ja és molt conegut aquí a Ponent. Ell és humorista gràfic, ninotaire, però també ha experimentat amb l'escultura, la il·lustració, la poesia visual i la caricatura. Va començar a dibuixar humorísticament des de ben petit, segons afirma, i a partir del 79 va ser el moment en el que van publicar els seus primers dibuixos a una revista argentina que es deia Hortència. I va començar també a guanyar-se la vida amb l'art i les obres. Al 85 va aterrar a Lleida i va començar a publicar al diari Segre, al diari d'Andorra i després al diari La Mañana. I també ha publicat a la revista Playboy i al Jueves. Ha estat director de la revista satírica La Quera i promotor de l'associació Humoràlia. Actualment publica les seves vinyetes al diari La Mañana, també a la revista digital de cultura Núvol, a les revistes Orsay i també Va de Fruita. I és un dels convidats d'avui de Radiolast. Molt bones, Paco. Hola, bon dia. També tenim per aquí el Marçal Abella Brescó, que ell és humorista gràfic, nascut a Barcelona i afincat aquí a Ponent des de fa dècades. Els seus inicis van ser, de fet, a l'editorial Bruguera, com a entintador, que després et preguntarem també sobre aquesta qüestió. Als 80 va començar la seva carrera com a autor de còmics, treballant per agències internacionals i produint historietes i també còmics per Disney i també per Playmobil, per diferents editorials de diferents països i ciutats com París, Stuttgart, Copenhague, etc. A Lleida ha publicat al diari La Mañana i segur que tots vosaltres el recordareu per sèries com The Pope, el dominical d'aquest diari, o també la tira Els Farrús, La Marsalada, que era en aquest cas en concret un acudit diari d'actualitat política, o també Hospital Central. De fet, la seva obra també ha estat exposada en diferents sales i països. A més de tot això, és creador de la Festa del Llibre Gegant del Picat i també forma part del moviment Urban Sketchers aquí a Lleida i ha estat també molt vinculat a iniciatives solidàries com per exemple la ONGD El Picat Solidari. Molt bones. Hola, bones. I per últim, i no més important, tenim el Xavi Bull Bellmunt, que és ninotaire, il·lustrador i performer ocasional, a més de lleidatà. Ha publicat humor gràfic en el diari Segre i en el seu suplement Noguerola i també a les revistes La Confidencial i La Quera, a més de revistes locals d'aquí. També va il·lustrar contes al suplement dominical de La Mañana i com a ninotaire ha publicat al Víbora, a diversos fanzins i des de fa 10 anys de manera estable a la revista Plec, que recordo també de passar als oients, que van ser els que van inaugurar aquest podcast, que de fet el Xavi va venir també de públic.
i poden recuperar aquesta entrevista també a les nostres plataformes. En qüestions fanzineres també ha estat creador de diversos fanzins com Pulstar i col·laborador en tants d'altres. I a més és un referent de l'underground, que a mi és això el que m'interessa i de lo que et preguntaré. La seva obra també ha estat exposada en diferents sales expositives i a més és un apassionat de la música. De fet, m'ha recomanat 1000 cops, que els he d'escoltar, encara no ho he fet, a Remeis de Cala Fresca, i a més compartim conjuntament la passió per Nin, Nine Inch Nails, que això me fa il·lusió. I a més de tot això, avui és convidat de Radio Last. Molt bones. Molt bon dia. Bueno, com esteu tots tres? Què us sembla, això de ser convidats? Bé, Fantàstic. Aquí, bona companyia, bé. Fantàstic. Estem fora del nostre hàbitat natural. Quin és el vostre hàbitat natural? Normalment no tenim un micro al davant, jo almenys jo no. Tinc papers i llapisos. Sí, tenim un paper, una sala petita. Normalment un quarto petit amb una taula i poc més. Som una mica com francotiradors, nosaltres, sobretot els que fem una vinyeta a la premsa. Som francotiradors gràfics, diguem. I, bueno, no, però estem encantats aquí. I això de francotirador com es pot emular, no? En aquest cas amb un micro al davant? També pot ser un francotirador o no? Sí, bueno, se poden dir coses també amb el micro, el que passa que habitualment lo diem en paper i en una vinyeta, però per el micro també se pot dir molt. I vosaltres tres com us vau conèixer a tot això? Jo recordo quan vaig conèixer el Paco, amb tu crec que te vaig convidar a una festa de llibre gegant. I vaig anar a les dues primeres. I suposo que deuria ser potser tu que em vas parlar d'ell, perquè no ho recordo gaire bé. Sí, normalment jo parlo malament de la gent. Tu parles de tothom. Amb tu ens vam conèixer en una exposició sobre el Forges que potser feien a la universitat fa molts anys. Sí, claro, és veritat. Fa molts anys. Sí, és veritat. Perquè jo vaig començar a treballar a la mañana i teníem molt interès en conèixer nosaltres. Molt bé, sí. I és així. Sí, de totes maneres no som massa gent els que ens dediquem a això. No, home, I per tant, sempre en qualsevol mogudeta d'aquestes era una trobada inevitable. Hem trobat sovint els que som, no? Nosaltres però ja en Humorali havíem fet alguna trobada, alguna cosa. Molta cosa, amb Humorali. Sí. Humorali era un punt de trobada de molta gent, ni notaires, de tota Catalunya. I havíem portat gent de fora també. Sí. I d'aquí de Lleida vau trobar algun perfil així que us interessés més o que vau dir, sobretot de gent jove, dic, bueno, aquest perfil apunta o té bon estil o té bona història? No, jo si trobo alguna persona jove que dibuixa massa bé intento persuadir-lo que se dediqui a qualsevol altra cosa, que me deixi la jubilació en pau, que se dediqui a lo que sigui, però no, que deixi... El món aquest és complicadillo, Tu també dius que sí, Xavi? Sí, no ho recomano. No, però per què no ho recomaneu? Home, ara no podem començar el podcast així. No, però si vols menjar cada dia i vols pagar el preu hipotecari i viure dignament... Fes-te funcionari. Fes-te funcionari o entres al Santander o al BBV o a la Caixa. És veritat que només amb l'humor gràfic és difícil. Jo perquè he tingut la sort de treballar en el món editorial i fent còmics i il·lustració que m'ha permès poder viure el dibuix. Fent humor gràfic és més complicat. Claro, però tu deies abans que jo me guanyava la vida. Jo no guanyo, estic empatant i d'aquella manera. Però llavors com t'has guanyat? Jo no guanyo. No, vaig fent. Vaig fent, però t'he dit que no és fàcil. Bueno, ara no ploraré aquí. Jo ara ficaré una altra Guardiola per allà, però no és fàcil. D'aquella inversa. Però llavors cap dels tres és funcionari, ni s'ha dedicat en aquest... Yo soy funcionario. Yo dije... Pues es el que mejor vive. Es el que millor viu de tots. Por las mañanas dibujo y por las tardes me pongo el disfraz de Batman y dibujo. No lo veus que és el més lozano i el més... No, és un funcionari, menja cada dia, treballa poc. Però això t'ha permès a tu llavors, Xavi, de fer més obra artística en aquest sentit? De ser més lliure, potser, efectivament. Sí, potser sí. Al portar un nivell més underground, i com he fet molta autoedició jo amb els Pulstar, coses d'aquestes, clar, jo com se m'acudien les soltava. Això està molt clar que segons una revista no, algunes coses que he fet. Ara m'he calmat una mica, per exemple per a Plec, no m'han censurat mai res, sempre s'han portat molt bé, però també m'he baixat una mica el nivell. Però clar, això, segons en quins llocs, potser no podria, no ho sé. Sí, clar, el tema de la llibertat, claro, els mitjans de comunicació són d'algú,
entens? I ningú vol que li fastidis el negoci. No, claro, i un ninotaire sempre està... Allà punxant, no? Punxant, claro. I no se pot molestar l'administració perquè si no s'ha la merda les subvencions, que són les que mantenen els mitjans de comunicació, no aquest, però la resta. I després l'altra censura és no pots molestar els empresaris que fan campanyes publicitàries als mitjans. S'ha de dir això, igual jo ara estic jo... Però llavors us heu trobat amb algun, sense dir noms, de mitjans? No està el meu advocat de la sala, o sigui, per tant no responderé a aquesta pregunta. Però us heu trobat amb alguna problemàtica d'una censura? Ni que sigui explícita, però algo, si tu no vols respondre ja... No, mentre vaig dir-ho a la mañana no vaig tindre... No em van censurar mai. El diari em va permetre dibuixar allò que vaig voler. Una altra cosa és que podíem rebre cartes o podíem rebre trucades. Això és una altra cosa. Però, encara passa avui dia, això. Però fora d'aquí no vam tindre massa problemes. Jo, quan feia la sèrie del The Pop, el més problemàtic que vaig rebre va ser una carta en el que tenia castigo divino. I ja està. A partir d'aquí, això ara el més em podia preocupar, però bueno... Et va deixar dormir, De moment m'ha deixat dormir. No, però jo crec que per al meu cas és de justícia dir, mira que jo porto publicant en diferents mitjans, mai havia tingut la llibertat que tinc a la mañana, ara, I això s'ha d'agrair. S'ha d'agrair, no sé si és perquè és un diari petit, però quan fem trobades de col·legues, segons quins mitjans són complicats. No, i llavors, quan jo estava a la mañana, que llavors hi havia el Josep Ramon Correal de director, ell recolzava això que fèiem nosaltres, i es defensava davant de les trucades, perquè algun polític, que no direm nom, també vaig rebre una trucada, però el Correal ja, diguéssim, defensava la publicació. El que passa és que el polític truca al director del diari. Truca al director, sí. No truca al ninotaire. No se pot rebaixar tant un polític, i més amb aquesta brillantíssima trajectòria. Encara que tinguin el seu contacte. No, truquen al director. Clar, s'ha de respectar l'ordre jeràrquic. En el cas d'una denúncia anem el director i el dibuixant a declarar, m'entens? I perquè és tan responsable el director per publicar-la, per això jo també defenso el paper del director amb el tema de nosaltres, perquè som una mica torracollons nosaltres. Home, però jo crec que al cap i a la fi ha de ser així, no? És a dir, bueno, teniu aquesta eina i podeu fer-ho, no? No, i a part, una persona va agafar un diari i el pot fullejar i el que sempre mirarà és la vinyeta. Potser l'editorial no se la llegeix, però la vinyeta se la mira segur. I això és... Sí, és per la força que té. Una vinyeta té un impacte visual molt potent. I s'està complint el que deies tu, no deixarem parlar al Boil tota la nit, però... No, de fet jo li anava a fer una pregunta ara... Ja equilibraràs tu el tema, però és la teva feina. Vinculat amb la qüestió sobretot dels fanzins, és a dir, tot això, aquesta moguda que estan dient ells ara, tu això allà no t'ho has trobat. No, però clar, és que els fanzins que en tenen altres sempre han sigut coses molt minoritàries. Clar. Llavors, sí que quan els feien sempre venia algun que deia és que s'ho fotut amb el Sigurana, no sé què. Això ho van fer en un número, encara me'n recordo. Van fer una paròdia de Roberto Alcázar i Pedrín i el Sigurana era un goril·la. I, no sé, ens van fotre amb el Freixes, amb un montón de gent. Ja veuràs, no? Però suposo que ens devien riure les gràcies. Pensant, mira estos, no? Clar, és una publicació petita que arribaria a, què sé, 300 persones. Sí, un fanzine té més llibertat. Llavors, clar, jo no sé si quan sortia al Segre, no sé, jo no em vaig enterar, però al Noguerola o així, jo no sé si trucaven dient, chico, no crec, però jo com a mínim no em vaig enterar. Però com a fanzines no he tingut mai cap problema. El que té de bo la redacció d'un diari, més un diari de poble, com els dos diaris que tenim aquí, és que en la redacció t'assabentes de tots, del xisme, no? I sí que és veritat que se comentava la redacció dels fanzines i d'alguna cosa, alguna publicació, i sí que ho una mica comentaven sí, comentava la redacció, no a nivell de treure la informació, però sí com a comentari. En una redacció d'un diari se comenta molt.
Ara també? Sí, ara no sé què. Bueno, ara que no es va a la redacció, Ara tot ja per no anem a la internet. redacció. Va la secretària de redacció, va el director, crec que és el pringat del grup. Sí, abans anava... Abans en la redacció estàvem allà, estàvem dibuixant eren 30-40 persones a la redacció, tothom parlava el mateix. I dibuixàvem a la redacció. I dibuixàvem a la redacció. Tant abans tampoc, abans de la pandèmia també. De fet, jo vaig estar al Segre i també estàvem allà tots quan vaig estar-hi. Vull dir que no... Però això, clar, el 2018. Però els humoristes gràfics, a la que va aparèixer internet i la possibilitat d'enviar-ho des de casa, Sí, sí. ja ho han Ja treballat nos des de casa. enviaven allà. Sí, això és una gran cosa. Però tenia molt de positiu el treballar a la redacció. Home, sí, perquè t'assabentaves de t'assabentaves xismes, de de coses moltes que a coses, vegades clar. no sortien com a informació, però tu t'anava També bé. és veritat que passaves per els redactors i t'engegaven. No? Sí. Escolta, Ah, sí? Clar, vull dir, estan treballant, escolta, explica'm què fas. Què tens avui? Què tens? Hòstia, deixa'm en pau. Sí, passava molt. Sí. Tenim un gran col·lega i gran amic, el Balàs, que el Balàs tenia els redactors contentíssims, perquè se passejava taula per taula demanant temes. No? Bueno, jo també ho feia, també anava a taula per taula, per això m'engegaven. Jo també, però és més fàcil parlar del Balàs perquè no està aquí per defensar-se. Però escolta, a banda d'això, ara jo crec que aquest tema l'hem de treure. O sigui, no Lo del només, Balàs? no. No només vosaltres, sinó que també gent del públic m'ha dit a ver, ¿cómo vas a dominar a Paco para que no hable mucho? Ah, sí, eso es complicado. Vull dir, per què te tenen tanta por? Jo Per què? estic fent esforços, Però per què? Però ja està, li vas fent no així. contestaré perquè si no... Ja... És que tu no has de Jo contestar. necessito ara mitja horeta per respondre aquesta Tu no has de contestar, han de contestar ells. Però tu no saps que entrevistes al Milei i parles tota l'estona que vulguis. Vull dir que, clar, el món argentí és el que hi ha. Jo, de fet, és això el que l'he comentat. De fet, a la teva dona l'he dit, en plan, bueno, el primer cop que va venir a la ràdio, no sé si crec que va ser per telèfon, que me vas dir, bueno, Maria, per què convides a un argentí? No, un argentí parla... O sigui, parlem encara que nos quedem en blanc, parlem igual. Sí. Molt bé. Quan te quedes en blanc, parles. Parles en blanc. En blanc. Sí. Perdoneu. I vosaltres, llavors, com us enfronteu, ara que dius lo de blanc, dintre de les vostres creacions, a un full en blanc? Començarem amb el Xavi, ¿vale? Parlem d'humor gràfic o en general? En general. En general. Jo funciono molt per com ho diria, per inspiracions, o sigui, vaig pel carrer i veig alguna cosa que m'agrada o alguna cosa, i a partir d'aquí penso, mira, això ho dibuixaré, no? Després, per exemple, el que surt a ple, que a vegades ho he tocat tant que no té res a veure amb la idea original, però sempre són coses que m'han passat o coses que no me resulta especialment difícil. Sí que és veritat que quan vaig sortir al Víbora, que va ser, allí vaig tenir un bloqueo posterior bastant fort. I també recordo quan me vas comentar un dia al Paco allà de sortir a la Laquera i tal, també al principi no acabava de trobar, em va costar molt trobar un estil, un enfoque, com ho faig això? No? Però Però normalment no tinc aquest problema jo. I lo de la revista aquesta que has dit que te va deixar lo del Víbora, per què? Bueno, perquè era una revista amb molt prestigi, diguem-ne que és el màxim a nivell de prestigi que jo he fet. Llavors, que tot és molt relatiu, perquè sortir a la Quera també és fantàstic, o sortir a plec també és fantàstic, la veritat. Però era com un, ostres, he sortit al Víbora, tio, que fort, i ara què? I clar, i ara què faig? No em van publicar mai més. Ara sé que és normal, però en aquell moment pensava que era un flash. I vaig tenir un bloqueig creatiu, sí. No me'n recordo com el vaig trencar al final. Ara tinc trucos per... Sí? Sí, ara en I tinc. se poden saber? O són secreto de sumario, diguem-ne? No, depèn molt. A vegades penso, busca una idea, o canvia la tècnica. Per exemple, el que vaig fer amb la Quera, se'm va acudir la idea de fer la primera tira vertical en vegada horitzontal, i al final va acabar sent vertical, va acabar sent horitzontal, però el sol fet de passar d'una línia horitzontal a una línia vertical ja em va començar a obrir pum, i el més ja ve sol. Això és una mica el meu. En el cas de l'humor gràfic, quan estava a Segre o això és diferent.
sempre has de buscar algun tema. Molta cosa al Noguerola, el suplement Noguerola feia. Es que Noguerola, claro, en el Segre, yo no estoy nada contento de mi etapa, bueno, estava dient en castellà, no estic gens content de la meva etapa com a ninotaire al Segre, va durar 4 mesos o així, no m'agraden gens aquests dibuixos, però perquè estava molt, molt cohibit. En canvi, el Noguerola tenia la sensació que hi havia més llibertat i que podia expressar millor el que jo feia, i estic molt més content d'aquelles tires. Però era per algo de que et deien ells o és per algo teu personal de que potser... Potser de miedo escénico, era molt jovenet, no ho sé, ara potser no em passaria. Però al Noguerola això no em passava. Llavors tampoc no me sentia tan lligat, diguem-ne, a tractar temes d'actualitat. O sí, però... Clar, els temes d'actualitat sempre els he tractat d'una manera molt tangencial, molt dissimulada, no? Vull dir, parles de la guerra de Gaza? No, però potser parlo de tots els genocidis en abstracte, per dir alguna cosa. Jo suposo que Marçal estarà d'acord també. Un paper en blanc sempre fa respecte. Sí, bueno, jo el que faig és començar a ratllar el paper, que no sigui blanc. Sí, claro, per tenir un paper en blanc. Jo faig la vinyeta cada dia de l'any, cada dia, menys el 25 de desembre, o sigui, el 24 no, el 24 de desembre, el 1 de gener, o sigui, el 31 de desembre no, i el divendres sant, que són els 3 dies que no surt la premsa, sinó cada dia tinc un paper en blanc. Però, claro, estem en un món t'han fet una merda que tens molta temàtica. Sí, dona molt, claro. No, però jo el paper en blanc he tingut molt més respecte quan he fet humor gràfic que no quan faig les altres coses, que faig còmics o faig altres coses que ja parteixo d'un guió amb el qual és molt més fàcil. I amb l'humor gràfic, ara he dit de començar a fer ratlles, però és que és veritat, jo començo a fer ratlles, començo a fer esbossos, de manera que i potser són esbossos sense cap idea, només començo a fer i a partir d'aquí que vaig fent coses vas pensant en el tema. Però tens un tema base? Tinc el tema, però no sé què fer sobre aquell tema. Llavors, el que sí que necessito és almenys activar-me, o sigui, no només tindre paper en blanc i començar a pensar, sinó començar a ratllar. Després esborraré 50 vegades, però bueno, necessito activar-me, diguéssim. És així. I en aquest sentit, o sigui, entrant més en l'humor gràfic, que jo crec que tu també pots comentar el teu, Xavi, clar, hi ha segons qui, no? Bueno, de fet, tinc aquí apuntada una declaració teva, Ermengol, que vas dir a una entrevista, que diu que defineixes en qüestió d'humor gràfic, però més ampliat a l'humor en general, en el vostre cas gràfic perquè us dedico a això. Però deies, no se puede pensar el humor solo en hacer reír, se debe hacer humor de todos los temas y el límite depende de la conciencia de cada autor. Sí, clar. Això, avui en dia, precisament amb el que has comentat tu, no? I també suposo amb lo evident que hi ha a la societat actualment amb tants temes i tantes històries molt complicades, per dir-ho d'alguna manera, clar, el límit és com més difús o més complicat. És molt difús i el límit, clar, l'experiència te fa controlar una mica més fins a on pots arribar. D'on pots arribar i fins a on creus que el diari te deixarà arribar, el mitjà. També ho penses, Sí, clar, lo penso. Malgrat que jo sempre dic, i lo repetiré, o sea, el diari on soc ara a la mañana deixa molta llibertat. Mai havia tingut tanta llibertat per fer, però, claro, jo no puc fer un acudit de l'alcalde de Lleida amb el bisbe en una actitud sadomaso, m'entens? Això, jo sé que a les 10 de la nit hauré de canviar el dibuix. Jo sé, per evitar treballar, millor no fer-lo. Però t'agradaria fer-lo? M'encantaria, claro, pues si ja... Ho fas a la intimitat, no? Ho fas a la intimitat. Sí, encara no l'ho tinc fet i ja tinc problemes. No, però és veritat que ens posem els nostres límits, també sabem fins a on podem arribar, jo crec. I després que li diem humor gràfic quan no és ben bé sempre humor. És més crítica, no, però és el que deies tu. Una sàtira. O sea que no, es convidar a reflexionar sobre un tema. O sea, a ver, en Argentina se diría que sepa que te están jodiendo. O sea, al menos que seas consciente que te están fotent en aquest moment. Això és una invitació. I si lo pots fer amb gràcia i
i si pots arrencar un somriure, que millor, no? Però no anem a buscar la conya, perquè per això estan los morancos o Cruz i Raya, no sé si diuen aquests encara. Jo crec que ara els referents són diferents, però sí. No vas a buscar... Buenafuente, no sé quién está. Sí, no ho sé. El Pablo Moto, que es un gran humorista. O el diario La Razón, que és una gran publicació satírica, que tens moltes opcions d'humor, també. No? I en el teu cas, Marçal, també tu trobes això de complicacions a establir un límit o tot plegat? No, jo crec que des del primer dia més o menys intueixes però fins a on pots arribar, perquè i alguna vegada he fet algun dibuix que he pensat, aquest dibuix potser... La frontera, Potser serà la frontera. Però al final, no sé, el diari l'ha acabat publicant. Sí. I que jo sàpiga no passa res, però sí que és veritat que algun dibuix, sobretot al començament, que tenia menys consciència... Sí, però això és el que deia el Will abans. Quan ets més jove, treballes més cagat, diguem, Bueno, cagat igual no és el terme, perquè no queda bé dir ara... No passa res, podeu dir-ho com però és veritat, quan és jovenet... Bueno, però l'experiència també et va donar eines, no? Quan ja ets un veterano cascarrabias com jo, ja te da igual. I en el teu cas, Xavi? No, Xavi ja ho has dit, que ara ja no tens aquell acolloniment que tenies. No, dic dels límits, de partir amb la història. Amb el que estic fent ara, per exemple, que no és molt gràfic, que són les col·laboracions més tipus còmic, si voleu dir experimental o vanguardistes, que tampoc no sé com definir-ho. Ja dic que a ple sempre me'ls han agafat, sempre. No me marco límits, però sí que hi ha coses que dic, això ja no necessito fer-ho. Això ho volia fer quan tenia 30 anys i tenia ganes de patar a tot Déu. Mireu, quina jaja. Aquesta necessitat tampoc ja no la tinc. Alguna vegada me surt, però potser me marco més límits ara que no quan era... Però són límits, com ho diria, autoassumits, no imposats, el qual per mi és important. Sí, més consciència. Sí. També hem de ser conscients que tenim que fem denúncia, no? Cada dia, sobretot la vinyeta en premsa és la denúncia d'algo que nosaltres modestament des de la nostra posició creiem que no va bé, que no funciona bé. Claro, el que passa que ara estem desbordats de coses que no van bé, no? I a part hi ha una qüestió també important, no sé, suposo que estareu d'acord, és treballar des de la indignació. I treballar des de la indignació crec que és un gran motor, és la gasolina que t'invita, perquè amb ràbia, perquè si dius, ai, que bonic, que és aquest món... No, aquest món és una merda. I estem en mans de psicòpates molt perillosos, molt perillosos. No lo dic a nivell local perquè no vull problemes, però a nivell global estem en mans, i no vull parlar de l'Argentina perquè això és una catàstrofe. Bueno, de fet, això me recorda molt, a veure, amb distància, i amb, sense entrar a la connexió real, però clar, amb la poesia, per exemple, no? Que vendria a ser com el meu àmbit artístic, també hi ha com una... que jo crec que fins i tot hi ha gent que potser diu que és un cliché, però jo crec que és una realitat, que al final hi haurà qui sí, però que ho farà quan està bé, però jo crec que hi ha molts que escrivim quan estem fotuts i des del dolor, o ja no des del dolor explícit, però des de la incomoditat o des d'alguna qüestió que incomode, que no està bé. Llavors jo entenc que vosaltres també ho feu des d'aquí, en un altre àmbit, més crític socialment, políticament, etc. Però també ho feu des d'aquest àmbit. Sí, jo que tinc l'obligació de menjar-me molta informació cada dia i intento agafar de tot arreu. Claro, trobar notícies positives és molt difícil, molt difícil. Això t'indigna sí o sí l'actualitat, no? Sí, és que de fet és més fàcil, no sé si la paraula és fàcil, però és més inspirador
dibuixar sobre... O sigui, no sobre coses amables, sinó coses que et remouen. Sí, podría ser. Que et remouen. Hay un fenómeno, ya surtiendo del tema del humor, pero en el caso de la escultura, por ejemplo. Claro, una cosa que yo no tenía, el Fernando Botero, que es un escultor... El de los gatos, ¿no? El de los gatos amb obesidad mórbida. Todo lo feia així molt... I, claro, el Fernando Botero només llegia revistes del cor. Claro, Dios, claro, yo cuando me vaig assabentar d'això, digo, com pot ser crític, què esperes? Claro, ja sé que ell va trobar el filón de fer tot així grassonet i tot rodonet, però un tio que només consumeix revistes del cor diu molt poc a favor d'un geni. Estem parlant d'una figura universal. Sí. Diciendo. Ui. Vaig anar a veure l'exposició de Botero a Barcelona i hi havia una planta on hi havia tota una sèrie de dibuixos sobre tortures i tal, que es va apartar bastant de la seva... A mi em va sorprendre molt gratament, perquè tenia aquesta concepció de Botero. Sí, tenía esa concepción de Botero de las mujeres voluminosas, los gatos enormes, todo redondito. I la veritat és que va fer 2 sèries, no me'n recordo, lamento la meva mala memòria, però va fer 2 sèries que eren clarament un crit de ràbia de dir, esto se está haciendo, se está torturando gente no sé si era en Irak o no era. I pues em va sobtar i em va xocar molt. Em va canviar la concepció de Botero. Només hi ha una cosa que em va defraudar, que li agradaven els toros, però ningú és perfecte. També li agrada veure el Picasso, També li agrada veure el Picasso. Bueno, el Picasso és una altra història. Però llavors vosaltres creieu que sí que hi ha com una connexió més implícita o explícita fins i tot, no?, de lo que consumiu valtres, en aquest cas com a espectadors, com a amants de l'art, no? Ja sigui no només de l'art, diguem-ne, gràfic o escultòric, sinó de la música, del cinema, etc. Amb el que vosaltres feu. Ja no dic el missatge, dic potser la forma, potser, no sé, el tarannà, o també hi ha com algo més de vosaltres, de la forma de ser de vosaltres. És a dir, el que consumiu artísticament influeix en la vostra obra? Per dir-ho... Sí, segur que sí. Sí. Te vas impregnant de tot el que t'envolta. Però... I a part tu tens una personalitat i tens una manera de pensar que també ho fas. Vull dir, els acudits que fas en un diari els fas també des del teu punt de vista. Clar. Sí, claro. Sí, pero claro, cuando ves una película siempre buscas, o al menos yo, alguna película así, una mica cañera, ¿no? O literatura, siempre buscas, o sea, yo creo que tots, no sé, conscient o inconscientment, tenim aquesta coherència en lo que diem i en lo que mengem, no? Jo crec que ha de ser així, no? Bueno, supongo que és una qüestió natural, no forçada. Sí, jo crec que sí, al final, bueno, ja no només el que ens incomoda, sinó el que ens arriba, el que ens remou, sigui positivament o negativament, al final no s'ha d'expressar d'alguna manera i forma part del nostre tarannà i del nostre discurs, entenc. Sí, un dibuix és una vàlvula d'escape també, o sea, enviem en el dibuix el que no podem dir d'una altra manera. I mira, ara, digue'm. No, que per mirar que era, per exemple, quan m'ho vau convidar, jo estava molt cremat amb la feina aquells dies, la meva feina de funcionari, i per mi va ser una vàlvula d'escape molt bona, poder carregar-me per la tarda fent els dibuixos que deia abans amb el disfraç de Batman, de tot el que m'emprenyava pels matins. Per mi allò va ser com una teràpia, si voleu. I un oasis també. Sí, una vàlvula d'escape, claro. Sí. I en aquest sentit, entrant ara sí ja a l'humor gràfic, o sigui, quina diferència trobeu que hi ha vosaltres entre l'humor, ara fico un cliché i un estereotip, però Buenafuente o un humorista, no? Un monologuista, i vosaltres, o almenys el que feu vosaltres, és a dir, l'humor que feu, en aquest cas gràfic, quines eines o quins reptes us comporta, no?, a l'hora d'aplicar-ho? Tens de tot, Quan a dibuixants tens dibuixants molt canyeros i que no tants, i amb els monologuistes també, perquè són eines diferents, però en definitiva el fons és l'humor. El que passa que el monologuista igual sí que va més a la búsqueda del riure, de la carcajada, ¿no? Sí, segurament que sí. Segurament, claro.
amb la premsa el que almenys el que buscàvem i que crec que busquem tots és la reflexió, no tant el riure, no? Claro. El fer pensar o fer reflexionar al lector. Sí. Claro que és una reflexió diària el que fem. També és veritat que l'humorista o el dibuixant, l'humorista gràfic vull dir, està, entre cometes, sol a la seva casa i tal, el monologuista està allí davant de 50.000 persones, el que sigui, i això, vulguis o no vulguis, suposo que deu imposar una mica. Jo el feedback que puc tindre a l'hora de dibuixar l'ignoro. Claro. Un monologuista no los hago reír. Dios mío. No, claro, la reacció és més directa. Claro, en un mitjà de comunicació escrit, claro, serà el director el que te digui, bueno, no te renovarem el contracte perquè macho no se riu ni la portera. Entonces, claro, es diferente. Pero claro, el monologuista lo nota en directe el tema. Sí, jo crec que tenim punts de coincidència, però depèn, hi ha monologuistes molt canyeros i n'hi ha d'altres que només busquen el riure. I en el cas dels els que fan humor gràfic també passa. Hi ha altres que, bueno... Sí. Bueno, jo crec que aquí és un exemple. Ell és molt més canyero que no era jo, i directament així. I el Xavi ho era també? No, jo crec que no. Jo crec que no sé. No era especialment. Però tu treballes molt bé l'humor negre. Per exemple, l'humor negre per molta gent... Sí, l'humor negre m'encanta, sí. Jo és que crec que, entre altres coses, clar, jo vaig aparèixer a l'humor gràfic de rebot. Vull dir, jo era dibuixant de còmics i feia els meus còmics per la Disney i tot això. I apareixo aquí a Lleida amb el Diari de la Mañana, per una casualitat començo a fer suplències del Balax. Clar, jo em trobo de fer còmics del Disney a posar-me a fer humor gràfic. Clar, per mi va ser un xoc d'adaptació també, sobretot al començament. Però bueno, van ser 10 anys que... I amb els 10 anys jo mateix veia la meva evolució també. Però clar, jo no vaig deixar mai de fer els còmics que feia i anava compaginant una cosa amb l'altra. Sí, clar, és un registre diferent. Són registres, clar. Jo havia de fer un canvi brutal de la feina que feia durant tot el dia i ara a les tardes posa't a fer una altra cosa, no? Claro, tenim el cas recent de dos dibuixants que coneixem molt, l'Andreu Faro i el Napi, ¿no? Manuel Álvarez Crespo. Los dos en el Diario de Tarragona. Claro. El Faro era el més canyero i el Napi era més seguidés encara. Entonces, claro, el Faro... Ara que no treballes el canyero. Claro, que no treballa el canyero, però també s'ha de dir que, claro, és un diari on el director és de l'Opus Dei. O sea, Opus Dei i humor... És complicat. Claro, entonces, claro, y queda el humorista que no dona canya. L'amable. ¿no? El humorista amable que fa un acudit d'un tiesto, d'un geranio que cau d'un balcón i xafa una padrina. Entonces, i el Faro, que era molt, bueno, no tan destroyer, però sí que donava canya, claro, ara un no té feina i l'altre encara està. Però ha de ser fotut això, no, en realitat, perquè al cap i a la fi has de rebutjar. O sigui, si no te censuren, t'autocensures tu per trobar feina i viure. Sí, però claro, ara la setmana passada passam el Gallego i Rei, que són referents a nivell d'Espanya, no? Sí. Amb el personatge sinistre aquest de l'Ayuso, s'ha carregat el Gallego i Rei, que són dues institucions en el món de la premsa. Però, claro, les subvencions o la propaganda institucional pesa molt i petardos com aquest. O sigui que ens hauríem de fer la idea de que el que ve ara en un futur són aquests personatges sinistres, com l'Ayuso, tenim el Milei, el Donald Trump... S'han anat carregant, dibuixants en els diaris. Hi ha molts diaris que ni publiquen vinyeta. No, i a part molts diaris que s'han mort espero que siguin per mort natural. No sé, perquè ara ja no me'n refio de ningú, però claro, el periòdico de Catalunya, que sempre tenia dibuixants bons, ara mateix no té ni notaire. El Punt Avui, no? No té dibuixants. O sigui, va morir el Fer i ja està, i no sé si tenia algú... Però llavors potser la solució són els fanzins, no?
que us junteu tots i feu alguna publicació més així o no? Claro, el fanzine tu pots fer el que vols, però claro, estem parlant de diari de tirada. Sí, el fanzine pots fer el fanzine que això era una manera de tirar-li una pilota al Xavi. No estem aquí per salvar ningú. Són públics molt diferents, molt diferents. Vull dir, clar, un diari... Primer que un diari és d'algú, que és el que comentava abans, és d'algú. O sigui, el diari imparcial no existeix. Pot ser d'esquerres, de dretes, o que sigui. D'algú que està subvencionat. Claro, subvencionat, tots estan subvencionats. Llavors, clar, i el que volen és vendre i arribar a molta gent i tota la pesca. El fanzine saps que és una cosa minoritària, ja ho saps. Almenys que siguis... No sé, estava pensant en el Temeo, no sé si el coneixeu. Claro, el Temeo. Perquè sí que és un fanzine. Fa temps, que jo li he perdut la pista, però és que ja no... No, encara surt. Encara funciona. Sí, encara surt. Aquí no lo trobaràs, però vaig estar... No sé, potser ara no vull fer propaganda, però potser si li ves trobar. Jo vaig estar fa 15 dies a Oviedo i a Gijón i te lo pots trobar a los quioscos del Temeo. El Temeo se fa a Bilbao, creo, ¿no? És basc, però hasta aquí arribo. Claro, y el Temeo és un fanzine amb una cara i ulls tremenda. Té un públic, però és minoritari. Aquí no funcionaría, porque mira las experiencias de la Confidencial o de la Quera. La gent tenia... Ningú se volia anunciar la Quera, ¿no? Y la gent no comprava la Quera, o sea que arriba un moment que l'editor diu això no se pot aguantar. Sí. Si no, i és necessària, sempre la subvenció. No vens, no tens publicitat. A part nosaltres, en la Quera, i ara crec que se pot dir perquè jo agraeixo a Lluís Pallés, de Pallés Editors, l'aposta que va fer per una revista satírica que s'ha de ser molt valent. Les reunions de la Quera, el Consell de Redacció era de forma més o menys clandestina en diferents bars de la ciutat, no? I a vegades havíem parlat, i no diré noms de bars i de restaurants, de demanar-los un anunci, o sigui, un anunci petit, encara que siguin 50 eurets, i ningú se la jugava, o sigui, no, perquè no volem problemes amb l'Ajuntament, i a part hi ha una sala, no sé, una sala bastant a Lleida, perquè tenia molt bona amistat amb un dels responsables de la revista, una sala que podia haver fet un anunci, una campanya potent de diners, però no volien enfrontar-se amb l'Ajuntament, un ajuntament en mans en aquell moment d'un personatge també molt pintoresco. Bueno, no puc dir el nom perquè insisteixo. Jo crec que sabem, no? Jo crec que més o menys ho sabem tots. Claro, perquè tenia por... Perquè a quina època va ser això? Bueno, va ser abans del Puello. No puc dir noms, però va ser abans del Puello. Vale. I després del Siurana. Després del Siurana i abans del Puello, però no puc dir noms perquè després feina tindrà el meu advocat per defensar-me. Doncs, claro, aquest home, aquesta gent, que eren 3 socis, tenien pànic de la revenja de l'alcalde en persona, no de l'equip tècnic, de que fes alguna cosa, que l'enviés alguna inspecció. Però això passa a Lleida o en general a tot arreu? Jo no sé què passa a tot arreu, però... Bueno, a tot arreu me refereixo a un mitjà o a un àmbit més gran. El que passa que Lleida és tan petita que és que la gent que tu satiritzes te la trobes pel carrer. Claro, sí, això també és un problema. Sí, perquè tu fas conya amb l'alcalde i te lo trobes el dia següent fent un tallat al costat teu i ja està. M'ha jodido el tallat i jo... I a més te salude. Y encima te saluda, te llama aquel saludo falso y poco creíble porque no saben ni mentir, porque son tan dolents como actors que como polítics. Però això passa a Lleida. Claro, això no te trobaràs al Colboni ni al Carabolla, com se diu aquell de Madrid. Bueno, perdón. Te fiquem un pito. No te lo pots trobar... Això no, el pollastre no me diu res. No, de moment no. No te lo trobaràs en un bar fent un cafè. No t'escoltaran. No saben el que dic. Però, claro, en una ciutat gran... sí, però mira Gallego i Rei, que no se trobaven a l'Ayuso per la cafeteria, però aquesta gent estan sense feina ara mateix. Sí. Entrant dintre dels àmbits de cadascú, a mi m'agradaria començar amb tu, Marçal, amb això que hem comentat al principi, espera que ho reviso. La Bruguera, lo de la Bruguera. Exacte, era... Caçador de tinta a la Bruguera. Entintador.
Sisplau, per aquí una que no té ni idea, això què és, entintador? Que potser tothom ho sap aquí a la sala, però bueno, jo què sé, jo ho pregunto. Jo vaig començar... La primera feina que vaig tenir, perquè clar, jo anava fent dibuixets a casa sempre amb una llibreta i tal i qual, i em vaig presentar una vegada, tenia 15 anys, em presento amb les meves llibretes a la Bruguera. Jo vivia a Barcelona, vaig néixer a Barcelona, vaig viure a Barcelona fins que em vaig casar, i tenia la meva llibreta i tal, i em vaig presentar a la porta amb 15 anys, i escolta, vull que algú me miri els meus dibuixos, no? I llavors me van rebre de la redacció i tal i qual, i ara pues, està molt bé, tal i qual, però has de practicar molt, perquè clar, fins que no tinguis un traç professional no pots començar a treballar i tal i qual. I vaig començar a practicar, diguéssim, repassant a tinta pàgines que em dibuixava jo també del Mortadelo i Filemón. I anava anant periòdicament a l'editorial, i llavors va arribar un moment que l'editorial em va dir, vale, doncs ja el teu traç està molt bé, ara entraràs a l'equip de redacció. Hi havia un equip de redacció de la Bruguera, que érem una sèrie de dibuixants, que érem tots, diguéssim, els entintadors i coloristes dels dibuixants que portaven les pàgines allà. Venia l'Ibáñez, amb el Mortadelo i Filemón, ells dibuixaven només a llapis, i allà hi havia els dibuixants que passaven a tinta amb Mortadelo i Filemón, o el Rafa, el Sir Timoteo, o el Zipitape, i els coloristes que feien això. Llavors jo vaig formar part d'aquest equip que passàvem a tinta les pàgines de Zipitape, de l'Ibáñez i tota aquesta gent. No? I això te va permetre després entrar dintre de la moguda de Disney? Jo, a partir d'aquí, entro en el món del dibuix, començo a conèixer gent, i això tenia 17 anys quan vaig començar allà, i ja vaig conèixer a gent que ja estaven fent coses per diferents estudis de Barcelona, en el que aquests estudis treballaven per diferents editorials europees. Llavors jo vaig començar primer per dibuixar una editorial a París, que fèiem uns còmics d'un gos i un gat i o que sigui una història, i aquí em van anar portant a conèixer aquest món, i llavors me van proposar començar a fer històries del Disney, que feia el Pato Donald, el Mickey Mouse, i jo havia fet molts anys el Pato Donald i el Mickey Mouse en còmic, que vull dir que amb els ulls tancats encara avui en dia soc capaç de fer un Pato Donald i Mickey Mouse amb els ulls tancats. Sí, però és la millor escola de dibuix. No, jo vaig aprendre moltíssim allà, Vaig aprendre moltíssim perquè, clar, tot era moviment, tot era goma, tot allò. Vaig aprendre moltíssim, moltíssim. El problema el tenim nosaltres, que no hem tingut cap escola de res, ni de dibuix, ni això, però el Marçal... No, però... Sí, no, bueno, però jo vaig aprendre dibuixant en Disney. Llavors, clar, jo tinc un domini... Està malament que ho diga, però tinc un domini amb el dibuix. Important. Bueno, de fet, has estat profe, també. Sí, una mica, sí. No, però no és el que més m'agrada, fer de profe, no. Per què? Per la canalla m'atabala una mica. Però bueno, vaig estar profe un temps determinat. Per això truca el Valentí Roure. Però sí que anava fent cosetes, per això també de l'humor gràfic que he dit que va vindre de rebot, però la meva feina principal sempre ha estat aquest món d'agència editorial. Amb Disney va estar vora de 30 anys, i els últims anys he estat en Playmobil però és curiós, no? Perquè pots aprendre a dibuixar, tècnicament molt bé, però és difícil aprendre a fer acudits. Per això deia que a mi me faltava aquesta sàtira que tu tens tan punyent, no? Sí, però clar, és molt difícil. I de tant en tant en feies un, tu el fas cada dia. Jo de tant en tant en feia un. No, però és difícil d'ensenyar a fer conya, no? No, estàs d'acord? Ensenyar a fer conya... El Xavi també està d'acord, està dient que sí. No, perquè mira que a vegades te lo posan fàcil, los esperpentos que nos governan, demasiado, però sí. En qualsevol nivell de l'administració. Mira, jo abans de tornar a l'humor gràfic vull ficar una cançó, vale? Per una qüestió del Xavi, que vull que ens expliqui. Mira, escoltem això. Ahí va. El mundo de las fruitis es muy divertido. Somos fruitis dulces y ricos y verdes vegetales. Vivimos en volcanes, somos muy amigos. Jo veia
fruitis. Jo no vaig col·laborar mai als fruitis. Bueno, no sé, a mi m'han dit que tu vas fer algo dels fruitis. Llavors jo he dit, bueno, aprovecho y saco la movida. A veure, explico una mica. Vinga, explica. Per ser lliga una mica amb el que has explicat tu, jo sempre he sigut un dibuixant molt dolent, molt cutre, sempre he anat a lo... Però hi ha dues coses que penso que em van ajudar una mica diguem-ne, a millorar una mica, no? Una va ser fer les tires per Noguerola i tal, que em van permetre jo, que m'enrotllava com un munt, pues, compta només amb 3 vinyetes. I l'altra va ser, i ara sí que ja serem amb els fruitis, sí que va ser que vaig estar 3 o 4 anys treballant d'animador. D'animador d'intercalador, perdó. D'intercalador. Quina diferència hi ha entre... L'intercalador se'l matxaca. És el que fas passos intermitjos. Exacte, l'intercalador se'l matxaca. Llavors jo treballava per un animador que és molt amic meu, el Cisco Capell, que ara ho ha deixat ja. De fet, també es va dedicar a fer alguna pel·li super sèrie Z, El guerrero de l'antifaz, Científicament perfectes... Bueno, durant bastant temps ell va ser animador i va treballar per a Ocon. Ell sí que va treballar pels fruitis. Però quan jo vaig començar a treballar amb ell, ja no el feien. I m'hauria encantat. Però vaig fer el Pumbi, que m'encanta. Però llavors això dels fruitis, per què m'han dit a mi que sí? T'ho he dit jo. La font... No, però no, que... els fruitis no. Per això, però dic que la meva font, que està per aquí, bueno, ara crec que està per a dalt, m'havia dit sí, que ha col·laborat amb els fruitis. Però el Cisco Capell sí. Però igual és el mateix estudi de l'Ocon, no? I tot aquest, els fruitis. Fruitis de qui era? Fruitis de l'Ocon, sí. I això llavors et va servir a tu també per refermar la moguda del dibuix i tot plegat? Bueno, és que clar, quan fas d'intercalador, el dibuix ha d'estar molt bé. I llavors tenia una persona al darrere, que a més eren molt amics, que em deia és que això ha de ser més redonet. És que no pots deixar les línies sense tancar, és que ha de ser més dinàmic. I llavors, no és que hagi sigut però bueno, va ser un punt d'inflexió dient, Xavi, cuida una mica més el dibuix, no? Què ho feia després amb acetat i tot allò? No? Sí, encara tinc la taula de llum. He de mirar si funciona, per cert. Jo també tècnica antigua, anada i tal. També vaig fer dibuix animat una mica, sí. Però llavors tot això, clar, ara, amb tota la qüestió digital, és com un altre procés... Queden 4 romànticos, llavors me'n recordo que fèiem el dibuix a llapis, es passava a l'acetat, es passava tinta, es pintava amb guaix. Sí, bueno, jo crec... Jo almenys ho pintava amb guaix. Crec que els dibuixos a llapis crec que els escaneixaven ja directament, crec, en aquella època. Això t'ho explicaria el Cisco. A l'època que jo feia animació, era de Disney, fèiem talls de publicitat, fèiem així, dibuixàvem a llapis tots els dibuixos. Jo feia intercalador també, igual que tu. Sí. I dibuixàvem a llapis, es passava a tinta amb l'acetat i per la part posterior es pintava en guaix. Jo això ja no vull arribar. Clar, jo feia el dibuix a llapis amb els fulles aquestes amb els foradets. No sé, era xulo. Era molt mecànic també. I no sé quants dibuixos per cada segon. Sí. Una cosa, crec que no he gravat, o sigui, un fallo tècnic, hem de tornar a començar. Portes molt de temps sense dir res, eh? Sí. Jo de fet anava a preguntar perquè te veia sofrir aquí en plan de... S'està agafant la taula. No, veig que no està gravant i hauríem de tornar a començar. Pots fer la presentació una altra vegada. És que ho hem de dir pels oients que no sé. Hi ha hagut un problema tècnic al principi i hem hagut de tornar a començar. Clar, no ho sabien. Ara ho saben. S'ha d'informar. La gent s'ha d'informar. Hem de ser transparents. Exacte. Però escolta, jo vull que tu me'ns expliquis la moguda... La moguda... Perquè tu no has animat. Me pregunta i després no me deixa parlar. No, però jo te pregunto. L'associació Humoràlia, això d'on va sorgir, com va ser i quina història? Breve. En breve no tinc ni per dir bona nit. Vaya, bueno, breve. Breve, diu. Humoràlia surt del Noguerola, Buil? Sí? Sí, surt perquè al Noguerola ho fèiem el Javier Reverter i el Casares, el José María Casares, que érem el triunvirat. Que per cert, abans no ho hem comentat, però jo et vaig conèixer a tu a través d'en Beis. Sí, entonces Noguerola, que va durar 2 o 3 temporades. 2 temporades, creo. Sí, 2 temporades. I després surt això, i per què no convidem gent per fer exposicions, i doncs fem el projecte de Moràlia, lo presentem a l'Ajuntament, els va agradar la proposta, i sí, aquí va néixer Moràlia.
Increïble, mai havia estat tan breu com ara. Però llavors, o sigui, què hi ha a banda d'això? És a dir, Sí, l'origen vinga, és tu, aquest, sí, l'origen és aquest, però vull dir, abans has dit, no?, que Humoralia havia estat com un puntal molt ferm i com molt interessant també per descobrir, per estar, no?, dintre del sector. Sí, molt bé, perquè Humoralia, a part, també de les exposicions físiques, era una plataforma digital, és que no? Era el començament. van fer molta cosa amb Humoralia. Claro, Va ser molt potent. Jo recordo com Humoralia... Perdona que m'hi posa. No, i tant. Recordo que quan parlàvem amb la gent de Sud-amèrica, allà es pensaven Era que molt Humoralia divertit. era un edifici de 24 plantes claro. amb llums a dalt que posava Humoralia, no? Sí, va ser molt... Perquè era el començament d'internet. Home, hi havia una web molt potent. Teníem un noi que portava la web, que era l'Hernan Cassiari, que és després l'inventor d'una revista de Ciborsai, que és una canya aquest tio, i portava la web, i havíem fet una plataforma molt potenta amb molts dibuixants, de molts dibuixants, de tota Catalunya, Catalunya, de Catalunya, d'Espanya, de tot el món. Era una plataforma molt, molt potenta i fèiem circulars informatives, a part de les exposicions físiques de dibuixos, se feien virtuals se feia molta activitat a la xarxa. I l'autor mateix podia penjar els seus dibuixos a la web, recordo. Claro, era una plataforma molt potent. I què ha passat amb això ara? És a dir... Bueno, Humoralia la vam desfer que deuria ser el 2002. Sí, però a part una institució, una entitat com Humoralia, només pot sobreviure des de l'ajuda. Mira, jo ara estava sent crític amb el tema de l'ajuda institucional a els mitjans de comunicació, però clar, en una exposició de dibuixos no pots cobrar entrada. És que, clar, per tant, era impossible recaptar diners. És que Humoralia de per si no generava cap recurs. No. Entonces se feia amb l'ajuda principalment de l'Ajuntament, Diputació, Generalitat, i teníem un alcalde una mica més de sentit de l'humor de lo que va venir després. Sí, però havia una ajuda institucional. Sí, però vivint d'aquesta manera és molt complicat, perquè recordo que és que havíem d'anar al banc a demanar una línia de crèdit per anar a poder pagar perquè les subvencions t'arriben quan t'arriben. Vosaltres entenc que volíeu pagar als creadors, no? O a la gent. No, però una exposició té un cost, o sigui, s'ha d'enmarcar, s'ha de reproduir els dibuixos. I a part, en aquella època, inclús molta gent enviaven originals. I convidaves a l'autor i havies de pagar el viatge. S'havia de donar-les de menjar i era difícil. Inclús havies arribat a fer alguna paella a casa meva, per donar-les de menjar i s'havia de pagar l'hotel i venia gent de fora. D'estar a Japó, imagina't. No, i convidaven països, recordes? Cada any convidava un país. Portugal, Itàlia, Japó, no? Que jo no sabia que feien... Però era una canya. Però humoristes gràfics, no manca, humoristes gràfics. Sí, d'humoristes gràfics sempre. Va ser una moguda molt... Però que van fer 10 o 12 edicions. Sí, i la vam desfer per això, perquè llavors vam decidir que manteníem la marca Humoralia, avui en dia encara fem alguna cosa d'Humoralia, però donant suport a altres entitats, que ja no tant produïm nosaltres, sinó donem suport a altres entitats perquè produeixen. Volies dir alguna cosa, Xavi? Sí, només volia preguntar, vau ser vosaltres, no?, que vau portar el Francisco Ibáñez? Sí, claro. Sí, la primera edició, sí. Va ser un hito, allí tenia el sulfato atòmic signat i dibuixat per ell. Sí, van portar l'Ibáñez. Claro, portar tota aquesta gent, enmarcar tota l'obra, exposar-la. Recordo una carpa gegant a la Rambla, no sé si va ser la primera edició o la segona, recordeu la carpa aquella gegant a la guia de Rambla? Però és que han portat a molta gent, han portat el Jan, a Fernando Cran, avui han portat a molta gent. I després amb l'Antoni Llevot, de regidor de Cultura, perquè el Llevot tenia una bona idea, que era involucrar a diferents entitats culturals de la ciutat, no? I entonces si feien 5 o 6 o 6 exposicions, eren en diferents sales de la ciutat y entonces de aquella manera també cada entitat assumia els costes d'aquella exposició. No, va ser anys interessants aquells, però ara crec que ara no seria possible. Bueno, Humoralia encara viu, però molt puntualment, i la coordina Marsal, Humoralia. Jo estic retirat, jo estic jubilat, ara i me deixeu tranquil. No, però Humoralia bàsicament el que estem fent és col·laborant amb la FECOLL perquè organitzen el concurs Caragoler
o la Universitat de Lleida, si vol organitzar, sobretot la Facultat de Medicina, abans que fèiem exposicions, o la coordinadora d'ONGs, que ara ha desaparegut, però ara tornarà a fer una altra edició d'Humoralia amb l'àrea de cooperació. I ara que parleu de l'actualitat, jo vull saber com veieu una miqueta, ja l'última pregunta i passem a altres qüestions, però el sector, és a dir, cadascú des de la seva vertent, és a dir, des de l'underground, no? Des de potser també no només la qüestió humor gràfic, sinó altres àmbits i també des de l'humor gràfic, com veieu l'actualitat del sector? Ja parlem de... O sigui, vull que parleu sobretot dels creadors, no? I d'aquí de Lleida. Com ho veieu tot plegat? És a dir, hi ha futur? Hi ha luz al final del túnel? És el tren. És el tren? No, jo no convidaria... No, jo primer la premsa escrita en paper té, crec, un futur bastant incert. Sí. La gent jove primer no compra, no veuràs un jove comprant un diari. O sea, a no ser que estigui estudiant periodisme. Bueno, salvo, sí. Pero, entonces, claro, ahora la cosa se mou per una altra... se mou per les xarxes, no? Claro, la xarxa no paga per fer vinyetes. No el ve, 1000 me gusta, sí, vale, genial, pero ¿quién me fa la transferència? ¿No? Entonces, el tema de la premsa, sí. Després, el que dèiem abans, també, o sea, a mesura que anem morint els ninotaires, el diari no fitxa un altre dibuixant jove. O sea, bueno... Però això de fet va passar... Un diari és una despesa menys. Però això va passar també al capítol que de fet està aquí, la Ioli ho pot comentar, amb Flavita Banana, que ella va dir que va entrar al País precisament per cobrir la plaça. Sí, del Forges, sí. I ella sí. I ella és una dona, i a més dona, que també és una altra qüestió... Sí, perquè sempre ha sigut tradicionalment molt d'homes aquesta professió. Però jo el futur lo veig complicat, en general, però el món de la premsa, cara, una vinyeta humorística, el suport natural crec que és la premsa, és el paper. Sí que pots penjar la vinyeta, jo ho faig cada dia, a l'Instagram, al Facebook, a Telegram i al Twitter. Però la base, el que me paga la nòmina, encara que sigui una nòmina trista i pobreta... Però no està jubilat? Sí, ai, que bé Hisenda. No, però jo estic al corrent dels pagaments de tot, Estic jubilat, però encara faig la vinyeta cada dia. I en el teu cas I entonces jo veig un futur bastant... Sí, no, jo en el meu cas potser em preocupa. Jo ara també em jubilo. Ara estàs jubilat, també. A partir de diumenge estaràs jubilat. Però sí que jo penso que en el món en què jo estic dibuixant, en aquest moment per Playmobil o el món aquest de còmic i tal, jo crec que la intel·ligència artificial s'ho carregarà moltíssim. Sí, farà mal, sí. En pocs anys la intel·ligència artificial farà coses que... Mira, avui en dia, un dels projectes que tinc en el meu cap, ara un cop em jubile, és perquè sempre va fer gràcies fer una novel·la gràfica que es publicarà o no, m'és igual, però tinc ganes de fer-la. I l'altre dia, jugant amb la intel·ligència artificial, doncs allò que demanes, escolta, dibuixa'm això. Clar, no hi queda quadros, va fer un dibuix que pensava, bo. I això m'ho està fent una intel·ligència artificial gratuïta que no és ni dedicada a això. I jo per això m'imagino que d'aquí 4 o 5 anys molts il·lustradors desapareixeran. Però això no passa amb el concurso d'Humoralia de la FECOL. O sea, el tema es un concurso de humor caragolé, ¿no? O sea, el tema es el caragol. Y el any passat, o l'anterior, claro, el guanyador era un dibuix fet amb intel·ligència artificial. Claro, Lleida, va de sur la seu vella. El caragol, sí, la intel·ligència artificial, i el dibuix estava... I t'has de fixar bé encara, però per això dic que d'aquí un temps és que no hi haurà diferència. Claro. I en el teu cas, Xavi, com ho veus? Bueno, jo no puc parlar gaire d'aquest tema perquè tampoc no m'he dedicat professionalment. No és una cosa que m'hagi preocupat. Jo personalment estic bastant d'acord amb el que diuen ells, vull dir, no li veig un futur. Vull dir. Sí que com a consumidor compulsiu d'Instagram veig que hi ha molta gent que penja els dibuixos allí i és el que diu, i sé que hi ha molts dibuixants, per exemple amb l'Alfonso Nadal, hem parlat amb Alfonso López, que el dibuixant vol cobrar
I Clar, a Instagram no vol cobrar cobres. perquè vol menjar cada dia. A Instagram, evidentment, no cobres. Jo no veig que la premsa, és el que tu comentes, està Sí, el futur és bastant... clarament... Que sí que és veritat que jo penso que també quedarà aquella artesania, per dir alguna cosa, no? Els romàntics. Que no és intel·ligència artificial, no? Que Els està romàntics. feta Com els a mà, dibuixants saps? que faran 2D, que seran 4 romàntics. Exacte. Sí, però aquí passa amb el tema, no intel·ligència artificial, però sí noves tecnologies, no? O sigui, jo, el meu fill, el Matías, que també és dibuixant, és caricaturista, claro, per mi se me fa difícil veure un estudi d'un dibuixant que no té paper. O sigui, no té paper, Matías. O sea, treballa en Una tablet, un ordenador. tablet. Sí. Y entonces, claro, para nosotros, para los que tenim una edad, però claro, ell ja va tenir formació acadèmica amb suport digital. Claro, a mi Bueno, però això no implica tampoc, és a dir, una cosa és el suport on tu dibuixes, no? I una Sí, altra la cosa creació l'has és de fer tu. la... Clar, i una Jo altra vull cosa és aprendre la això, IA. Sí, però Vull aprendre a treballar en tablet. jo tinc una tablet a casa que és una pantalla, que dibuixo en una pantalla. Tu dibuixes amb la tablet. No dibuixo allà perquè m'agrada més dibuixar en paper. Sí, a mi també. Ja. Pues ens quedem amb això. Ara sí que ha parlat, Ara, senyors, abans de passar amb la qüestió, hem de fem la pregunta que ens surti de l'ou, ¿vale? Perquè com que estem parlant de futur, jo crec que és millor... Sí? Pues mira, pues me sembla bé. Pues espera tu que te fico la sintonia. Venga. Estic intrigat, Bueno, és que avui, a banda de tenir 3 convidats, tenim l'estrena de la secció amb la Iol, amb la conseguidora, molt bones. Hola. Que la... Perdó, ara sí. A veure, un segon. Ara sí, a veure, hola? Hola. Ara sí. Que és la secció que té un títol molt interessant, que és Vols que et llegeixi els ous? Hòstia. Són grans. I ella... bueno, explica'ns tu, què faràs en aquesta Mira, secció? jo us estava escoltant, m'ha encantat la vostra trajectòria. Us he de dir que el futur es paga també, em podeu pagar amb dibuixos, amb un Mickey fals, que em faria molta il·lusió, per cert, perquè sóc superfan del Mickey. I llavors he portat uns ous, és una manera de llegir el futur. És una mica incerta, perquè tampoc no et diu pues, demà te passarà una cosa superbona, però te pot dir si pues, algú t'està fent un mal d'ull, si tens una cosa al damunt que no et deixa prosperar... Bueno, grans rasgos, grans rasgos. No t'ho esperaves, això, Paco? No. Llavors, us ve de gust o no? Bueno, ja que som aquí... Ja que estem aquí, no no? ara no Ja que podem estem sortir aquí. d'aquí. No, jo me'n puc anar perfectament. No, però no volem que marxis. Jo no volem. Llavors, és molt fàcil. Heu d'escollir un ou, cada un. Us l'heu de passar així pel cos. Plan, sí, heu de pensar, el futur està aquí, el futur està aquí. I l'heu d'obrir a un got d'aigua. Cadascú el seu. Cadascú un ou. Ah, sí. Per llegir, aquí hi ha un codi de barres, podem llegir directament. però... La lectura és... I què hem de fer? Passar-lo pel... Passar-lo per I pensar en el futur. Sí, pensar positivament. Futur, sí. Que difícil. Hòstia, jo que em jubilo diumenge, imagina't. Ai, que et jubiles? Diumenge. No em doni molta informació, que ja sabeu que Molt bé. la clarividència... Ja. Vinga, ja està. Farem desastre. Vinga, un per un. Bueno, o els 3 a la vegada, que això és fàcil. He de trencar i el Sí, porto dintre. trencar i posar-lo dintre. Ah, trencar-li tot? Sí, sí. Epa. Epa. Vale. On deixo la clasca? Aquí? Teniu aquí paper, si voleu. Per allà. Sí, Bueno, de moment no n'ha sortit cap de negre, Mira que huevo ni... més bonic que tinc. Aviam. Bé, us passo per allà els tovallons. Sí, per fi. Així. Merci. D'esperar uns minuts que l'ou faci la seva màgia. Ah, sí. Bueno, de moment veig
que us jubilareu. Els ous pesen, Els ous pesen. Perquè són grans. Són de granges lleidatanes, són ous amb pes. Llavors, molt bé tots tres, O sigui, cap cosa estranya, punxes cap a dalt, les punxes cap a dalt sempre són bones. Això sempre porta prosperitat. Això que puja amunt? Sí, Veus? els filets sempre porten prosperitat. Si n'hi haguessin molt seria pues, que el gust està fent una feina. Ell no en té. Ui, perquè Hòstia, se a mi, jubila. jo tinc... No, Bueno, perquè algun té. triguen una mica, llavors ell ha sigut l'últim. Ara l'he bellugat i ha baixat. Ai, Dios. No l'havia de No, jugar. però No, està no, molt però bé, tens, perquè... Està molt bé la vostra clarividència. Jo crec que el futur us depara bones coses, us depara menjar cada dia. Bueno, ja és important. Uau. Això és important, sí. Us depara grans coses i sobretot el que us depara és que no hi ha cap persona que estigui enfadada amb vosaltres, de no? moment. Bueno. L'alcalde, tot bé. T'ho explico? No. Sí. Rovell ben rodonet, que això també està molt bé, no s'ha trencat. No, bastant bé la vostra energia. Sí. Alguna pregunta referent a la vostra predicció? No, que l'ou se Jo quedi així, el està que molt bé. sé que la nostra feina, sobretot la meva, que faig cada dia una conya molestant algú, és impossible. Que no hi hagi ningú enfadat. Sí, impossible. Bueno, és que potser t'han deixat de llegir els que s'enfadaven. Podria ser. Hòstia, Llavors han dit, igual només te llegeixen els que estan contents amb tu. Igual Pensa-ho. sí. És possible, sí. Això Igual sí els me que lo estaven crec. enfadats també s'han mort, no sé. No, aquest no, està molt viu. Està més viu que jo. Hòstia, macho. Vols parlar, vols donar-me algun nom d'alguna persona que està enfadada amb tu? No més, no Vols que diré faci noms. una feineta amb aquesta persona que està enfadada amb tu? Ah, sí? Se pot fer una feineta? Mental, Bueno, me encantaría. un mal de ojo, Però cites el nom. una magia negra. No, tampoc no m'agrada ser cruel. No m'agrada ser cruel, no, amb la pobra. No, però no, o sigui, de fet, és l'únic que no té muntanyetes cap a dalt i això està molt bé. És un ou que ha caigut perfecte. Molt bé. Podríem dir que la teva jubilació anirà No tranquil·la, perilla. no perilla, tindràs una bona Ja ho pensió, tot bé. Veus? Potser el que es dedica a l'underground és el que, El que pues, tiene bueno, el tindria huevo més más moviment aquí. El que té Però, l'ou més... Per això és que té la pensió assegurada. bueno, però estem parlant del moment de la cosa de dibuixar. Vale. I perquè tu No, ets no, funcionari d'això no. de què? Ah, ho he de dir. De justícia. Dios. De justícia és Però una per això forma de sempre dir. està molt bé, perquè imagina't que jo ara tingués un problemeta. Pues aquí estem. Ara que el surti, pues te pregunto. No, però està... Jo és, bueno, és Soc igual, matxa- no soc parlarem de les matxaca, meves... no. Digue-li digue-li coses No bones parlarem de de l'ou, l'ou del Paco, jo. Digue-li coses bones de l'ou. Coses bones de l'ou. Home, pues aviam. No, ara en sèrio. Però té un ou preciós. Mira. Té un ou preciós. Dos. Té un ou preciós. Li ha No, caigut no, un ou però mira, preciós. no. No, us ho dic en sèrio, perquè ho esteu Però fent veus la conya, punxa però... que té? Veus? Que, Però si aquest pues, serà moviment. ministre o conseller de Justícia en qualsevol En moment. sabem més que jo. Però lo veus? És que igual no ho ets perquè no ho has volgut ser. Exacte. Perquè no. És que jo crec favor, que igual el que has de fer ja és donar un pas endavant com a dibuixant y dir, voy a dejar los fanzines y me voy a dedicar a esto en serio. Voy a escribir a los periódicos donde ha muerto alguien para ponerme yo. Una mica Pot ser una bona idea. empenta. No, però la idea de la novel·la gràfica a mi també em tenta. Sí? Sí, de fer una història Podríem fer una llarga. novel·la gràfica De fer entre una història tots. llarga. Això ja fa dies que... A veure si m'he de fer editora ara, saps? Perquè, claro... He hecho un spoiler. Molta feina. La novel·la. A mi- Sí, ja lo sé, però mira... Bueno, ara jo ja he Ser acabat, jo funcionari ja us he tot el dit el vostre futur, ara amb aquest ou, si voleu, podeu fer una truita perquè es poden menjar tranquil·lament. Clar, està amb aigua. I Cadascú el ja està. seu. O Bueno, ja li direm al Carlos que Sí, faci sí, alguna cosa, ho anava a dir jo, alguna Carlos, tapa que o algo. l'aprofiti. Una Una tapa, truiteta. clar, sempre. Que faci la Economia truita de champinyons o algo. com és això? Circular. De circulació, anava a dir. Sí. Economia circular a tope. Bueno, llavors, l'adivinació es paga, ja després me doneu un dibuixet. Ah, sí, clar, el Miqui I aquest ja que vols està. ja te'l faré tranquil·la. Ai, per favor, em faria tanta il·lusió un Miqui Doncs fals. vinga, A mi no guanyarà sa vida, però bueno. això està fet. Jo, a mi tot m'agrada, també t'ho dic. Jo soc maximalista. Un exemplar de la novel·la gràfica que publiquis, Home, pues Xavi. sí. Bueno, jo he dit que, Pues sí. jo he dit que vull fer una Jo nova tinc gràfica, un vés a conte. saber si la Amb la publicaré. Jo tinc un capacitat conte de infantil, si me procrastinació, l'il·lustreu també quin estaria anys bé. Veus? No, però la teva feina de... Com has dit que era allò? De matxaca? Soc de... matxacar a l'administració de justícia. No, lo de fer les transicions de l'animació. Intercalador. Ai, Ah, intercalador. intercalador. Ui, però això fa 30 M'encanta. anys que no ho faig, eh?
Llavors què fèieu amb tots aquells dibuixos? Jo els hi passava al meu company, I l'animador... després els destruïen? Bueno, quan s'animava. Suposo que els guardaran, això no tinc ni idea. Suposo que allà els acabaran destruint, però no tinc ni idea. Això t'ho hauria de dir Docon o les productores que feien... I quin va ser els dibuixos que sí que vas fer? Eren quin m'has dit? El Pumbi? El Pumbi, això qui va era fer el molta Pumbi? il·lusió a mi, el Pumbi, mira. El Pumbi no l'hem vist nosaltres. Era una sèrie... És que he de dir que els Fruities a mi em van agafar a la cosa aquesta de que ja era gran. A mi m'encantava. Era petita, però ja començava a ser gran. Jo era petita. A mi no m'agradaven gens. Jo era gran, però a mi m'encantaven. Jo soc així de friqui. I els Teletubbies, amb 30 anys. Després tot és gore i no sé què. I el Pingu? El Pingu és fantasia. Per favor. Sisplau. Jo aquests dibuixos... Ens està ensenyant Guillem un dibuix de molt bonic, això. Jo aquests dibuixos no ho sé, però ara parlaves que se'n fa dels originals. Els de Bola de Drac sé que... Perquè jo tinc un original de Bola de Drac a casa, sí. I perquè me'l van portar de Japó, tinc el dibuix a llapis i l'acetat del dibuix de Bola de Drac. I aquests sí que es venien, vull dir, hi havia un mercat de Bola de Drac. No sé si els dels Fruities s'hi deuen vendre, però com jo no Home, doncs jo crec que hi ha un mercat ara, perquè ara torna tot. Sí. Els 80 sempre estaran. Sí, això sé. Vols mirar algun... Una cosa abans d'acabar. Tens algun company de feina... Tu amb els teus companys de feina, tot bé? Sí, molt bé. Bueno. No sé, l'administració com que... N'hi ha de tot, però jo estic bé. Vale, sí. Pues ja està. No, és que és una miqueta... Dic, a lo millor és cosa de l'administració. És que el meu abogat no ha vingut, jo veuré. Hosti, és que no se pueden hablar de... Bueno, la setmana que ve, el mes que ve m'entrevisten a mi. És veritat? Doncs vindrem amb l'ou nosaltres. Pues sí. Home, amb aquest espero que no, amb un altre. Un altre no. Sí, esclar, perquè si no... Sí, i una mica de sàlvia, per si de causa heu deixat alguna cosa així amb l'energia o palo santo. Palo santo, para limpiar los espacios. Que vingui la inspiració i tal. Vinga, moltes gràcies. Sí? T'ha semblat bé? Muy genial, sí. Le he dicho que va a tener una buena jubilación. Pues imagina. És que clar, pues, són bones notícies. Pues aquesta secció se quedarà aquí al podcast. Cada mes vindrà, veus que els diuen que sí, és un èxit profundo. Gràcies. I a mi m'ha agradat molt la moguda aquesta dels ous, com canvien de forma, Sí, vull dir que és molt interessant. No, però És aigua, sí. L'ou del... Quan més freda està, més ràpid fa la funció. Sí. L'ou del buil és més actiu, diguem. Sí, per això li he preguntat lo dels companys de feina, perquè quan comencen a tindre muntanyetes, molts filaments i tal, així més obscurs. És més jove. És una mica com de fricció a la vida. Nosaltres Lo millor és que et surtin com jubilats, aigües, que no passa res, que no hi ha muntanyes i tal. De Això moment- ja comença a ser com algú està enfadat amb tu, algú... Ah, no, el que sempre està fadat sóc jo. Ah, doncs llavors... No, els companys molt bé. I si se trenca El rovell. el rovell, és ja una cosa... Ah, sí, Xunga. complicada. Una cosa xunga que és, sí. Hòstia. Bueno, però això no passa mai, I si perquè surt són ous negre- frescos. No, no passa. I si surt negre o alguna cosa, una cosa estranya, una cosa marró i tal, ja mal de ojo total, t'han de fer una neteja completa. I un coàgul d'aquests, que Claro, a però vegades te surt, surt un ou negre, demà a l'uròleg. Ah, bueno. Neuròleg o cridem l'ambulància directament aquí. No sé. Bueno, dita que No això... comencem amb els xistes, que jo Perdoneu. ja els hi he dit abans de començar. Dic, Perdoneu. Jo crec que és una bona frase per acabar i sobretot per no repetir. Lo de l'ou negre. Paco, sisplau. No tornem a repetir lo de l'ou negre. Dit això, ara sí, si vols quedar-te aquí, Joel, te pots quedar, però ara sí que arriba el moment de la pregunta que ens surti de l'ou. És que avui tenim 3 convidats i això serà més llarg de lo normal, però sí, això és un altre ou, que això és una pregunta random, és a dir, diferent, totalment diferent, inconexa, no té res a veure amb el que us he preguntat jo. Això ho heu d'obrir cadascú de vosaltres, agafar un paperet, llegir la pregunta i respondre-la. És d'obligado complimiento. Yes. És com la revuelta, algo així? O... No, en realitat no són tan així. No. Això si vols respondre les de la revuelta, te les se tema. gire. Ten cuidado que si no se te caerán. Ojo. Ahí. Agafa un paper y ya está. Bull. Espera, quiero del otro. Yo soy así caprichoso. Ese. Ja podem mirar o no? Sí, i tant. Quan teniu el paper agafat, vosaltres obriu-lo i anem per ordre i ja I està. puc obrir tots i No, fins que això és trobi la trampa, pregunta Paco, que més això és m'agrada? trampa. No. Hòstia. Uy, Ay, ya mira, está. Cambia ya la está. pregunta. Esto es como el tarot, No, te has perdona, saltado y perdona. ya está. Tienes que coger este. ¿Pots? Sí. Sí.
Molt bé. Pues vale, qui comença? Tanquem-ho. Tu, Xavi? Jo és que tinc que pensar la resposta, és massa metafísic. No sé. Bueno, pots llegir la pregunta. Sí. Si la realitat és una il·lusió, que és evident que sí, qui paga la factura del truc de màgia? Bona pregunta. No tinc resposta, no sé. Jo estic convençut que la realitat és una il·lusió, vivimos en Matrix, però en el mundo de las ideas de Platón, però qui paga la factura del truc de màgia? Bé, contestaré algo. Intentaré no ser jo. Que sé jo otro. Me sembla bé. ¿Algún voluntari? De moment no hi ha cap de voluntari. No, a pagar. Marcel. Bueno, aquesta diu, si l'amor és una muntanya russa, per què de vegades només sembla una roda de hàmster? Molt bé. Ah, sí? Bueno, això diu aquí, Esa es la mía. Has contestat tu? No. Ya me he metido en muchos jardines. A mi m'és molt difícil de contestar perquè jo tinc la sort de que no sigui una muntanya russa, què voleu que us diga? Li haurem de preguntar a la teva dona? Però, Joana, vols contestar tu? És que, mare, me feu una pregunta amb la dona al davant. Bueno, home, la vida és així. Ostres. No sé, en el meu càstig que dic que una muntanya russa no ho és. I és més aviat, pues, no sé. Una roda de hàmster? Bueno, que anem passant, però tampoc, jo què sé. No et És que sabria- vaya pregunta sobre còmics, humor gràfic. Paco, tu. Paco. Quan diuen que la bellesa és interior, creus que es refereixen a l'estómac després d'un bon dinar? Totalment d'acord. És l'única bellesa interior que conec. No hi ha cap altre? La paella. La paella, eh? La paella I el d'avui vinet també? I el vinet blanc. Sí. Boníssim. I el bocata de truita també? Sí, el bocata de truita del matí també estava molt bé. Això és cosa dels argentins, que també us agrada menjar, o no? Sí, o sea, és la bellesa interior. Un asado. Un bon asado, també. Bueno, ara tinc un problema jo amb els vasos perquè encara A veure, em no veuré... et veuràs Encara em veuré... No, sisplau. Bueno, és proteïna. És proteïna. Sí. Sí. Molt bé. De fet, li pots ficar Sí, una ho miqueta guardem de per la licor i setmana ja que ve, està. això. Ui, Eh? ma Sí, mare m'ho donava bueno. de criu, això. Sí, Epa, i tant. carregaré el... Bueno, senyors, ara sí, és el moment de vosaltres... Ui, perdó, que aquest senyor havia de parlar. Públic, us toca a vosaltres fer una pregunta. Ja sé que potser ara mateix pues, no sabeu de què parlar, però jo crec que en el vostre interior, molt profundament, hi ha una pregunta que li voleu fer a algun dels tres. Si no, pues podem començar amb algun vincle molt profundo, no?, que hi ha per aquí d'alguna persona que està relacionada amb algun dels convidats i que pregunti alguna cosa, i si no, pues no ho sé, si no, pues seguim endavant, i si no hi ha ningú que vol parlar, pues cap problema. Espera. Que et passa el micro. Ah, doncs tornaríeu a fer el mateix? Sí, jo també, sí. Tu també? Sí. Veus? Sí, claríssim. Vull dir, jo sempre he tingut clar de ben petit que volia dibuixar. I em passava a l'escola dibuixant a les taules a tot arreu i quan vaig poder, pues, mira que vaig començar, ara igualment vaig d'això, vaig començar a estudiar biologia. Marçal, l'argentí sembles tu ara. Vaig començar a estudiar biologia El abuelo de Bolleta. perquè anava amb inèrcia, però ja quan vaig començar a tindre feina i això ho vaig tindre molt clar. I a part que vaig començar a estudiar biologia em passava totes les hores a la facultat de medicina perquè la Joana estudiava infermeria. Amigo. I així estàvem. I per això es va acabar la biologia, clar. Perquè Es va acabar la biologia. Si haguessis, Jo crec que sé més d'infermeria que de biologia. Si haguessis aprovat els exàmens, però... Sí. Molt bé. Bueno, va, he fet un inciso aquí. Molt bé. Sí, jo l'únic que jo vaig decepcionar molt el pare perquè el pare volia que jo tingués una professió seriosa, no? Encara que sigui funcionari de la Caixa, m'entens? O sigui, però alguna professió
Funcionari de la Caixa no crec que existeixi, seria Bueno, no sé, no sería empleat de la funcionari Caixa, lo no? de la Caixa o treballador. No, no és pública Són la Caixa. quasi, però són Però quasi. són quasi, es jubilen als 50 i pico anys i va... Home, no, mira, el funcionari està dient que no. Si ell està aquí dient que no... De la Caixa no és funcionari. Jo creo que No, a la no. Caixa et contracten, és privat. Clar, clar, clar. Sí, però Lo que passa que et veuen tan contracten... bé com els sí. funcionaris. Lo que passa que si entres a la... Jo tinc una amiga que va entrar a la Caixa, que era el seu somni, perquè una vegada entraves a la Caixa ja no Ja feien està, fora i claro. estaves allà hasta... Encara que la caguessis moltíssim... Sí, tipus funcionària. Sí, però això, sí, igual. Clar, bueno, lo que volia dir jo era que el pare volia que tingués alguna professió Com tots els més pares. presentable. Perquè si els vostres fills, que no ho sé, us diguessin vull ser com tu, pare, vosaltres què els diríeu? Vinga, endavant o... Jo tinc aquest problema Ai. greu, perquè quan el Matías era petit, i a vegades la senyoreta del col·le li preguntava, hòstia, al canal, de què treballa el pare? No? El Gerard, o sigui, el pare treballa a Correos, l'altre, el David i el teu pare, té una fusteria, molt bé. I li preguntaven al Matías de què treballa el teu pare. No, el meu pare no treballa, està tot el dia fent dibuixets i tonteries. Claro, això me deixava a mi en una posició... Però bueno, no, al final, com a càstig, ara ell és dibuixant. Però ho fa molt bé. Sí, ho fa millor que jo, claro. Diferent. Diferent. Sí, diferent. És diferent. Sí. Will, tu, de petit, què volies ser? Funcionari. No, home, no. No, home, no. A ver, astronauta, policía, bombero... No, dibuixant, sí, des de petit. Sí, sí. No, jo no ho vaig triar, em va triar a mi. Passa que després, a partir d'una edat, ja vaig veure que la cosa no... No, però continues fent coses, ara. Sí, pero rollo Dr. Jekyll y Mr. Hyde, o rollo... Bueno, de alguna manera. Por la mañana soy una cosa y por las No, tardes però soy otra. tenir una nòmina te dona una tranquil·litat que Sí, això, sí. Jo recordo que tu mencionaves en la meva presentació que jo vaig començar a publicar en la revista Hortensia. Hortensia era com una revista del jueves en l'Argentina. No, pot parlar, sí. No, estava movent-lo, de veritat, no volia Y interrompre. entonces, claro, yo publicaba en la revista Hortensia, claro, yo publicaba los més grans dibuixants de l'Argentina, los millors, però no només això, ja veure un dibuix meu publicat a la revista per mi ja me sentia pagat jo amb això, i després a los 15 días rebo un taló que me pagaban los dibujos, ¿no? Entonces digo, hostia, esto va en serio, sí, claro. Sí, però ara comentaves això de... No, ara ja no envien talons. No, ja. No, però que comentaves això ostres, que pagaries per publicar. Però hi ha dibuixants avui en dia que ens han fet molt mal perquè publiquen gratuïtament. Claro. Sí, això fa mal. Sí, gent jove que està publicant... Que desitja publicar i per tal de veure-ho publicat ho fan gratuïtament. I llavors això, els que ens dediquem amb això fa molt mal. Bueno, jo també trobo, per exemple, i ara no vull parlar malament de cap diari, no? Però que estigui publicant obra d'artistes morts o vius, és que no vull dir noms, perquè a més jo he sortit en aquestes... Sense pagar l'autor, a mi em genera una mica de... Sí, però... No, és que així te difonem. És com el tio que fa música i dius, toca al meu bar perquè no te pagarem, però te coneixerà la gent. Jo ho trobo una mica similar. Senyors, ara que parles de música, és que si no calleu, i portem aquí molta estona. Seguim amb el senyor de Reverend. Voy a apartar el huevo. Hot Food Jackson, som-hi. Naughty rooster! Bueno, Reverend, benvingut, ben trobat, no? Molt bones, com estàs? No et sento pels auriculars. No em sents? Perquè els tens ben ficats. T'has de fer un barret amb auriculars. No. Sí? Sí. Bueno, és possible que aquests cascos no vagin gaire bé. Però em sents així, igualment? Sí, sento així. No em sento a mi tampoc, però veig que surt a l'exterior, sí que està agafant.
Bé, com estàs? Bé, una altra vegada aquí, un altre mes ha passat. És una passada això de que va la vida tan ràpid. Sí, i tant. Això és veritat. Volia començar fent una pregunta. Vale? Bueno, primer de tot, m'alegre molt que aquí som 4 mañaneros, perquè ells 3 van treballar a la mañana, jo també vaig treballar a la mañana, i no vaig coincidir en cap d'ells. Però una de les coses que, així com ara estem esperant, per exemple, el Polònia, quan passi alguna cosa, sobretot política i tal, doncs dius, ui, a veure què diran els del Polònia el dijous i tal. Nosaltres esperàvem la vinyeta del que fes la vinyeta el dia anterior, sigo al Segre o a la mañana, no? De dir, ui, a veure què dirà aquest, no? I més que res, alguna vegada vau tindre que canviar a última hora la vinyeta? Sí, claro. Yo no. No a la mañana, ¿eh? Yo no. A la mañana mai. No, a la mañana mai, jo tampoc, però l'altre diari que no vull dir. Però més que res, no per la pressió del diari, sinó per la pressió del que passa al món, no? Per exemple, de dir, bueno, està molt clar que guanyaran aquestes les eleccions i després, pam, dona la volta, guanyen els altres i a última hora tu estàs... Jo crec que si hi hagués el Jordi Balas t'explicaria aquell partit de futbol. Sí, el Jordi Balas feia un dibuix sobre un partit abans del partit, diguem. Molt bé. Va fer si guanyaves, si pataven i perdies. Sí, va fer les 3 possibilitats. I després el partit no se va jugar per la pluja. Però es va jugar per la boira. Per la boira era, no? Sí, era això. Bueno, sí, jo he fet un canvi a última hora a petició de la direcció del diari perquè havia sortit algun tema molt fort o perquè la direcció no considerava adient parlar d'aquest tema. I recordo un acudit molt puntual que era un acudit sobre el Pasqual Maragall. Jo no sé si era ja... Bueno, quan ell fa una roda de premsa per dir que l'havien descobert que tenia Alzheimer, no? I jo feia un acudit de política sobre Pasqual Maragall. Entonces es normal que el director del diari me truqui i me digui que lo hem de canviar perquè igual no és el moment de fer conya sobre Pasqual Maragall i ho entenc. Sí. Això que dieu dels partits de futbol, hi ha moltes cròniques, allò del buenos días, buenas tardes, buenas noches, i sobretot ara amb els podcasts que es pots escoltar quan vulguis, que moltes vegades també teníem les cròniques fetes d'un concert, per exemple. Sí. Ja ha passat, Sí. Jo sí, cròniques surrealistes de concerts que no s'han fet. Que no s'han fet. Sí. Surreal. De fet, els dibuixos fèiem això. Jo, almenys, quan marxàvem de viatge, deixàvem 6-7 dibuixos fets, més intemporals, perquè, clar, però te trobaves que no... Segons on no podies fer el dibuix. No, però lo podries fer en un mundial de futbol on no pots empatar, has de guanyar uno de los dos perquè és una eliminatòria. Sí, això està clar. Te la jugava i feia los dos opcions. O buscar llocs per enviar el dibuix d'on estàs. També. Vam estar a l'Havana estàvem junts. Des de l'Havana nos havien convidat al Marçal i a mi a San Antonio de los Baños. I a part tenim 8 hores de diferència horària. Clar, havíem de fer el dibuix. Clar, ell dibuixava pel Segre i jo per la mañana, i que ens esmorzàvem i ens posàvem a dibuixar. I clar, nosaltres comentàvem, mira, tothom se pensa que estem enfrontats aquí, que estem fent el dibuix aquí tots junts, tu què fas i jo què faig, no? Sí. I era així. No, però a part la diferència horària jugava en contra nostra. Jugava en contra nostra, sí, perquè era aixecar-nos i fer el dibuix, no sabíem ni què havia passat. No, i després per enviar-lo, perquè ara, clar, perquè ara la pots enviar per WhatsApp. Però vés-te'n a buscar un fax que no sé quant... I a part el fax destrossava el dibuix perquè reproduïen línies. Sí. Bueno, batallites. Bueno, però això, per la gent que no ho sàpiguen, del periodisme, tot això, bueno, hi ha moltes necrològiques que ja estan escrites, que només falta ficar el dia. Gent que passen, gent que passen dels 75 o 80 anys, sigo de la música o sigo de la literatura, el que sigo, ja el tens tot, i només te cal ficar el dia, falleció, el dia tal, pam, ja està. Sí. I si de la Creu de Sant Jordi... És més per agilitzar el treball, no? Més que res, però bueno. Anem amb la música? I tant, digue'm, quina vols primer? Bueno, doncs ho fem per ordre com les tens allà, doncs començarem amb la cançó que ens ha triat l'Ermengol,
Són totes clàssiques. La veritat és que m'ha sorprès una mica perquè m'esperava que amb la imaginació vostra jo crec que comencem a ser grans. I totes aquestes històries jo dic, ui, me Jo de portaran... l'edat porto molt rato dient-ho i no crec que sigui No, tant però això, no és fàcil dir una cançó. No Home, és fàcil. ja ho sé, això sí I que només ho sé. havies de dir una, claro. Jo podia haver dit Jo al 20 final tranquil·lament. me va fer decidir el cor, diguem. Però espera, perquè hem d'escoltar la cançó primer. Ara parlaràs, vale? L'escoltem i continuem. Vinga. Paraules d'amor senzilles i tendres. No en sabíem més, teníem 15 anys, no havíem tingut massa temps. Pues l'Ermengol, que sigui en argentí mos podíem esperar un tango, mos ha triat com una espècie de bolero català. O a Charly García. Sí, bueno, También. claro, sí, el tango estaba en la lista y Charly García es inevitable, pero m'ha pogut la qüestió sentimental, perquè quan jo era molt petit la mare escoltava molt a casa el Serrat, i a part el Serrat era una persona que en el moment de dictadura en l'Argentina o a Xile o en aquells països el tio se la jugava perquè estaven prohibidíssims els seus concerts i se presentava a l'estadi o a la sala on tocava y a vegades eren els militars los que lo feien fora. I jo respecto molt aquesta actitud d'aquest home. I a part que és una cançó bonica. Sí. Això és quan estaves a Argentina, que ta mare escoltava Sí, claro. el Serrat? I per què escoltava el Serrat en català? El Serrat a l'Argentina s'escoltava. Bueno, primer, el pare i la mare eren catalans los dos. Jo vaig néixer a l'Argentina per un incident político-militar entre el 36 i el 39. Llavors jo considero un català nascut a l'Argentina. I Serrat era un referent. Claro, és més fàcil a l'Argentina escoltar Serrat que no a Lluís Llach, per exemple. Lluís Llach allà és desconegut. Sí, perdona. No, és l'explicació de la teva cançó. Doncs ara anem amb la que ens ha triat el Marçal, que, a veure, sorprendre'm, com que jo fa molts anys que també coneixo el Marçal, no m'ha sorprès massa, perquè ho he lligat una mica amb la ONG del Picat Solidari. Tira-la, Maria. Vinga. Was made strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation triumphantly. Won't you help to sing these songs of freedom? 'Cause all I ever have, redemption songs, redemption songs. Doncs aquí tenim un dels grans, si no el més gran, de la música reggae. Val a dir que jo vaig conèixer aquesta cançó pel Joe Strummer, per la versió que va fer el Joe Strummer dels Clash. Me sembla que després de que va deixar els Clash ja estaven més caleros. Però bé, Bob Marley amb Redemption Song. Per què, Marçal? Jo d'entrada, quan vau dir que havia de treure una música, jo no soc, reconeixo que no soc un gran melòman, vull dir, no soc un gran oïdor de música, però sí que tinc algunes cançons així icòniques, no? que m'agraden. Te podia haver dit Bohemian Rhapsody, podia haver dit altres cançons. Redemption Song m'ha agradat sempre, és una cançó, parla dels esclaus i tot això, però a més és aquesta música que m'ha entrat sempre de manera molt fàcil, molt bé, i m'ha agradat molt, a part que Bob Marley m'ha agradat també la seva música en general, no? Però Redemption Song m'agrada. Cada vegada que l'escolto no diria que em commou, però sí que interiorment me diu alguna cosa. De les últimes vegades que vaig sentir va ser com es diu ara,
aquest cantant de Senegal. Aluspir. Sí, l'Aluspir. I l'Aluspir li vaig dir, dic, hosti, és que és una cançó que m'agrada molt i tal i qual, i m'agrada molt que la cantés, i tampoc te diria per què aquesta, no? I no una altra, però sí que el tema dels esclaus, penso, i per el que dius del Picat Solidari, doncs bueno, és encaixa, una cançó. Però te podia dir qualsevol altra, vull dir que... Però bueno, és una cançó que m'agrada. I anem amb la tercera, del Will, també, bueno, dos tòtems, el Serrat i el Bob Marley, i el tercer, pues, també Sisa. El comptador d'estrelles volta pels carrers. Coneix el nom dels més terribles déus nocturns. Quin rostre té que quan el mires mai no el veus. Té el plany del firmament als ulls. El comptador d'estrelles rega les vides. El comptador d'estrelles. El comptador d'estrelles. I per què? Perquè, bueno, aquí sí que també vaig tenir una mica problema, perquè podria haver triat 20 cançons perfectament. I quan el grup de WhatsApp ho sabem, que ho vas ficar allà i és complicat. D'estils molt diferents, des de Pink Floyd a Radiohead, passant per, no sé, no? I després de triada vaig pensar, ostres, Franco Battiato també hauria molat molt. I Sisa, perquè el vaig descobrir relativament jove, en 16-17 anys, i per mi va ser, com quan vaig descobrir els primers discos de Pink Floyd o els Residents, que m'agraden molt, o sigui, coses completament diferents, va ser descobrir que hi havia cantants que podien fer, diguem-ne, algo diferent a el que estaven fent altres cantants en català. Clar, jo associava, en tots els meus respectes, que també m'agraden, Lluís Llach o Serrat o tots els 16 jutges, i veure algú com ell o com el Pau Riba o com l'Oriol Tramvia, gent d'aquesta, que tenien un punt que trencaven directament, no? Trencaven perquè volien trencar directament. Que trencaven més en la tradició americana, però també amb Frank Zappa, en coses d'aquestes, no? Dius, ostres. I a part perquè soc molt fan del Sisa i l'univers de Sisa així tan galàctic i tal. I aquesta cançó en particular, n'hi ha moltes de Sisa que m'agraden perquè soc molt fan, però aquesta en particular és... A mi m'arriba molt aquesta cançó. És el típic somiador, personatge... Galàctic, no? Que està sempre en Madrid mirant, en aquest cas els focus aquests. No sé, encara l'escautava i pensava, tio. I ara que hem parlat d'aquestos tres, de Bob Marley, de Serrat i Sisa, vosaltres creieu que tindrien lloc en el panorama de la música actual? O s'emportarien el botó rojo de Got Talent o alguna cosa així? Jo crec que ara no seria fàcil fer com l'ha fet i guanyar-se un espai. Jo vull creure en el meu cas, per exemple, que sí, que hi ha molta gent, sobretot en la música en català, molta gent que s'està emmirallant en el que feia en Pau Riba. Per exemple, el Petit de Caleril està clarament influït per Riba i per... Crec que aquests músics de la Ona Laietana, ho diré demà, del rotllo enmascarat, tota aquesta gent crec que ara s'estan reivindicant una mica. Els Remei de Calafresca també tenen una mica aquest punt més canyero, més guitarrero, però vull dir que jo crec que sí, que hi ha un espai que està reflotant aquests estils de música. Hay vida más allá del reggaetón. Sí, afortunadament, Bueno, hi haurà grups de reggaetón que estiguin bé, jo no ho sé. Jo no els escolto, però segur que existen. Jo no sé aquesta por, ara vaig a trencar una llança, no? Però aquesta por que hi ha en contra del reggaeton és el reggaeton. Jo m'ho miro una mica com les nostres generacions passades, de que quan va començar l'Elvis estaven acostumats al Frank Sinatra, o quan van arribar els Beatles estaven acostumats a l'Elvis, o quan van arribar els Sex Pistols estaven acostumats als Beatles. Vull dir, o el punk, la música electrònica. És una progressió, no? De que jo crec que és sa de que la música que escolten el jovent no els agradi als pares. Jo crec que és molt sa. A mi em preocupa molt quan un pare músic em diu ves a veure el meu xaval, que toque superbé. Bueno, sí, perquè té uns estudis i bueno, potser no té la facilitat dels instruments que tu vas tindre perquè els teus pares estan en contra, té aquestes facilitats, però no veig l'energia. El que estàs parlant tu del Pau Riba o de l'Oriol Tramvia, tota aquesta gent, no? Que anaven
a contracorrent, i jo crec que el reggaeton i el trap, o el hip-hop, o dir com vulguis, és el nostre Oriol Tramvia del 2025. Ens agradi o no ens agradi, De fet, a mi, per exemple, Bomba Estéreo m'agraden molt. I voreixen el reggaeton i el trap. Vull dir, estic convençut que és una qüestió purament s'ha de veure en perspectiva. Generacional. Sí, generacional i en perspectiva entre 15 anys de fer una altra taula redonda d'aquestes i parlar una mica de lo que havia, que Déu-n'hi-do lo que pot arribar. Vull dir, ara ja amb la intel·ligència artificial ja mos perdem directament. Senyors, hem d'acabar ja, perquè jo crec que aquest, fixa't, Guillem, crec que és el capítol més llarg de totes les temporades i aquesta és la tercera de Radio Las. O sigui, us dono l'enhorabona per haver estat aquí tant con el temple i tota la moguda. Espero que hagueu estat molt bé, Xavi, Marçal i Paco, que hagueu gaudit molt, i a tu, Guillem, i també a la Iol, no? Un plaer, i res, que ens veiem el mes que ve, i vosaltres, tothom, a fer tacos, canyes i històries a dalt, aquí al Can Ramon. Vinga. Molt bé. Avui la foto serà... Fins aquí aquest nou episodi de Radio Last. Gràcies a cadascun de vosaltres per escoltar-nos i també gràcies als col·laboradors d'aquest podcast. Jota, el tècnic, Rosa Almendros, la nostra experta en qüestions audiovisuals, Laia Terés, fotògraf oficial del podcast, l'Oriol i l'Albert, els cuiners de les nostres supertapes, i també a tots els artistes que estan fent els cartells. Seguiu-nos a les xarxes socials, @radioalast, a Twitter i a Instagram.